Bé, bona tarda a tothom. Us agraïm molt la vostra assistència i l'acte, com tots heu pogut llegir i veure tota la publicitat que hem fet, es tracta d'un procés constituent perquè l'Assemblea Local de Sant Cugat ara fa ja des del mes de juliol que està constituïda i la comissió estem dividits per diverses comissions de treball i la de continguts concretament és la que ha pensat de fer aquest acte que es tractarà un conjunt de qüestions polítiques relacionades amb el procés constituent. Creiem que aquest debat pot enriquir diferents perspectives i cursos d'acció en aquest període de crisi i lluita per un profund canvi democràtic a Catalunya. Ho plantegem des d'allò que s'ha parlat en el si del projecte, procés constituent, sense obviar, però, que l'objectiu és portar a terme un procés real de ruptura amb el marc polític i econòmic dominant en la que caldrà consolidar una gran suma d'esforços. Bé, jo abans de començar només recordar-vos que dissabte vinent fem el dia de debats múltiples de 10 a 2 del matí a la Casa de Cultura. El diumenge participem a la festa de tardor, el procés constituent tindrà allà el seu lloc d'informació. Després també allà la Rosa Maria té una caixeta per si algú vol posar diners en allà el que vulgui i el que vulgui, doncs ens va bé perquè hem començat de zero nosaltres aquí a Sant Cugat. Després també té uns impresos per apuntar-vos, si voleu, a la llista de distribució perquè rebeu tota la informació corresponent al procés constituent a l'Assemblea concretament de Sant Cugat. I per últim té fulls d'adhesió també per la gent que no estigui adherida i si vulgui adherir. Doncs amb això passo la paraula a l'Anna Mira, que és la periodista del Diari de Sant Cugat i del Tot Sant Cugat, que serà la persona que modera i presenta l'acte aquest que fem. Molt bé, doncs gràcies Ramon per aquesta presentació. Abans de res els presento als companys, als ponents que seran els protagonistes d'aquest debat. A la meva dreta tinc Gerardo Pisarello, ell és professor de Dret Constitucional i membre del grup promotor de procés constituent de Sant Cugat. Bona tarda. Al seu costat l'acompanya Oriol Sánchez, ell és membre de la Comissió de Dinamització de l'Assemblea de Drets Socials de Sant Cugat. Benvingut, Oriol. A l'altra banda tenim d'una banda el regidor i portaveu de la CUP de Sant Cugat, Guim Pros. Bona tarda, Guim. Hola. I al seu costat l'acompanya en representació d'Iniciativa Jordi Casas, historiador i membre també de Fundació Sant Cugat. Bona tarda, Jordi. Bona tarda. Molt bé, doncs els explico una mica com anirà aquest debat. En principi està previst que duri un parell d'horetes, fins a les 9 aproximadament. Està dividit en tres blocs. El primer, intentarem que cadascun dels ponents en 10 minuts plantegi una mica quina és l'anàlisi que fan de la situació actual social, política i també cultural de Catalunya i com entenen l'encaix d'una proposta de procés constituent aquí a Catalunya. Al segon bloc, les intervencions seran d'uns 5 minuts, perdoneu. Aleshores ja serà una mica més debat entre els diferents ponents i ells hauran d'intentar veure quins punts s'acosten o quins punts els separen d'aquest procés constituent. Finalment obrirem un torn de paraules pel públic que assistiu avui, aquesta tarda, per aquells que vulgueu també fer alguna proposta diferent o alguna pregunta als ponents. Dir-vos també que tot aquest debat s'està retransmetent en directe per streaming a través de la web de Procés Constituent de Sant Cugat i que, per tant, totes aquelles persones que vulgueu intervenir us haureu d'acostar aquí perquè hem de parlar pel micròfon perquè es pugui sentir correctament a través del web. Doncs bé, sense més preàmbuls, comencem. Primer de tot donarem la paraula al company de Procés Constituent, Gerardo Pisarello, que ens expliqui una mica de què es tracta, què és un procés constituent i una mica quins efectes reals tindria a Catalunya. Quan vulguis.
Bé, molt bé, moltes gràcies i bona tarda a tothom. Abans que res, dic que jo soc de Barcelona, no soc d'aquí de Sant Cugat, però estic contentíssim de poder participar en aquest acte. A veure, jo crec que la primera qüestió és que, és a dir, la perspectiva d'una ruptura amb el règim constitucional espanyol, amb el règim constitucional del 78, era una cosa impensable fa uns anys. Fins fa pocs anys es parlava de lectures obertes de la Constitució espanyola, de que es podien plantejar petites reformes, però el règim constitucional heredat de la transició apareixia com un horitzó insuperable, podríem dir. Això amb la crisi del 2008 s'ha trencat. S'ha trencat, diria jo, aquesta il·lusió, s'ha trencat amb les polítiques que se'n deriven i s'ha trencat a l'Estat i sobretot s'ha trencat aquí a Catalunya, on la crisi no només s'ha manifestat des del punt de vista social i democràtic, sinó també des del punt de vista nacional. Per tant, jo crec que el que hem vist en els últims anys és una crisi, com deia abans, impensable fa 4 o 5 anys de les principals institucions de l'Estat, pensem la monarquia, els grans partits polítics, Tribunal Constitucional, fins i tot parcialment el Poder Judicial, i l'aparició de nous actors amb una clara vocació, diríem, antirègim. Des del 15M, les marees en defensa dels serveis públics, la plataforma d'afectats per la hipoteca, i aquí, concretament a Catalunya, l'aparició d'un moviment sobiranista molt ampli a favor del dret a decidir i d'un moviment també creixentment independentista, integrat per un independentisme molt plural, per gent independentista de tota la vida, però també per diríem, federalistes que s'han tornat independentistes o de gent que continua sent federalista o confederalista però que creu que només a través d'una ruptura es podria aconseguir un objectiu d'aquest tipus. I tot això fa que paraules que abans eren paraules que semblaven fora de la història, com a procés constituent o com a república catalana, avui tinguin, diguem-ne, un cert sentit de realitat, que és una realitat molt específica de l'estat espanyol. Pensem que tota la política, diguem-ne, d'oposició a la troika i a la crisi a Portugal, a Itàlia o altres llocs d'Europa del Sud no es fan en nom d'un procés constituent. Els portuguesos no estan obsessionats per trencar amb la Constitució de 1978, i els italians tampoc. Però aquí el règim constitucional apareix com un problema, efectivament, per aconseguir aprofundir la democràcia en l'àmbit social, en l'àmbit nacional, etc. Naturalment, la perspectiva d'un procés constituent de ruptura, de trencament i de transformació no és l'única alternativa que es planteja avui, no és l'única alternativa possible. Dèiem abans que hi ha hagut una crisi de legitimitat de bona part de les institucions de l'Estat, però n'hi ha d'altres, pensem en la Guàrdia Civil, en l'Exèrcit, quan es fan enquestes, que gaudeixen encara d'un crèdit molt alt. El bipartidisme ha patit un cop molt fort, però tant el Partit Popular com el Partit Socialista continuen mantenint un suport elevat entre diferents sectors de la societat, i també ha crescut a l'àmbit estatal, sobretot, posicions centralistes i d'un nacionalisme espanyol molt però que molt agressiu. Per tant, això també és part de la realitat. I també és part de la realitat que aquí hi ha bona part de les èlits i dels sectors empresarials aquí a Catalunya que estan en contra d'un procés constituent, democràtic, transformador des de baix, perquè un procés constituent d'aquesta característica hauria de ser un procés constituent encapçalat per les majories socials i doncs hi ha molta por a que siguin aquestes majories socials les que ho puguin encapçalar. Per tant, després hi ha un problema també addicional, que nosaltres estem plantejant un procés constituent de ruptura, un procés constituent transformador, que també s'hauria de plantejar com trencar amb les polítiques de la troika que venen des de la Unió Europea. És a dir, no hi ha cap procés constituent d'àmbit local o d'àmbit nacional que pugui ser un procés de ruptura si no es planteja també com oposar-se a aquestes polítiques de la troika. Per què dic tot això? Per mostrar que el que tenim per davant és un repte molt important i un full de ruta que és força complicat, perquè del que es tracta és de saber, per tenir un procés constituent d'aquestes característiques, com generem un poder constituent popular, divers, plural, majoritari, amb vocació transformadora, que sigui capaç de vèncer tots aquests
aquestes resistències que es poden plantejar a diferents nivells. No? I què és el que tenim doncs, per plantejar aquest repte? Una mica el que podríem dir de manera com molt superficial. En l'àmbit dels partits o de la mateixa societat civil. Podríem dir que a favor d'aquest procés constituent podrien haver-hi parts de les bases avui mateix del Partit Socialista de Catalunya, una part de les seves bases, que hi hauria Esquerra Republicana, que en l'àmbit dels partits seria el partit majoritari dins d'aquesta posició, però que està molt atenallat per la seva relació amb Convergència i Unió. Tindríem Iniciativa per Catalunya i Esquerra Unida i Alternativa, que en part arrosseguen encara part de les zones fosques de l'experiència, diria jo, del tripartit, però que és veritat també que ha radicalitzat el seu discurs en els últims anys i que té les seves bases dividides sobre el tema de la independència, no? O el suport a una altra alternativa d'estat propi, etc. No? Tot i que la posició majoritàriament a favor del dret a decidir està molt clara. I després finalment tindríem les CUP, que són el grup més minoritari, diríem aquí, però també el que presenta una actitud més rupturista, més mobilitzada, diguem-ne, en este procés, i que de fet fa temps que està engegant ja una campanya d'independència per canviar-ho tot, que és una altra manera també, crec jo, de parlar de procés constituent. I després en el món de la societat civil, diria jo, tenim diverses organitzacions, com les assemblees de drets socials, efectivament, que estan apareixent a molts llocs, els sectors més socials de l'Assemblea Nacional de Catalunya, no? Diríem aquí, i després apareixeria aquest nou actor, que seria el mateix procés constituent, que es presenta com una proposta a favor d'una república catalana al servei del 99%, amb un programa que són aquests 10 punts del manifest amb un caire clarament, diríem, rupturista i que planteja la necessitat d'una candidatura més o menys unitària per les properes eleccions autonòmiques. Però que també és un espai que té com les seves tensions internes, no? Que depèn molt de les dues persones que han llançat la proposta, que són l'Arcadi i la Teresa Forcades, que té una composició molt plural, on hi ha gent de molts tipus, no? Quan fas xerrades en actes del procés constituent et trobes amb un públic molt plural i molt variat, i això és part de la riquesa, crec, de la iniciativa, i que té una organització molt flexible i molt precària que també li impedeix prendre decisions com estratègiques. No? Per tant, quan es pregunta què farà el procés constituent en segons quines coses, hi ha respostes que són molt difícils de donar precisament per l'estructura interna que té aquesta iniciativa. No? Això què vol dir? Bueno, vol dir que tenim molta feina a fer. No? Hi ha molta feina a fer. Per tenir un procés constituent transformador des de baix, construït per les majories socials i que sigui plural, no és una recepta màgica que es pugui fer de la nit al dia. Requereix molta feina al carrer, molta feina als barris, a les escoles, als llocs de treball, molta feina. A mi m'agrada dir això, que un procés constituent s'hauria de veure com un procés d'autoorganització i d'autoeducació popular, no? I això és una mica el que estem intentant fer. Això requereix molt de temps en un context on s'han de prendre mesures que també són urgents, no? Aquesta tensió que hi ha. Per poder construir un espai ampli necessitem temps, però tenim reptes que són molt urgents i que són reptes, diguem-ne, immediats, no? En tot cas, i amb això acabo, jo crec que el que sí hem de rescatar és que això que estem fent ara aquí a Catalunya és una cosa que era impensable, com deia abans, fa 3 o 4 anys. No és cert, no estàvem millor fa 3 o 4 anys. Ara hi ha molta gent que està patint, que li està anant molt malament amb la crisi, però també s'ha obert una finestra d'oportunitats que fa que hi hagin moltes coses que siguin possibles. I nosaltres hem d'aprofitar aquesta finestra per donar-li un contingut transformador, perquè si no ho fem nosaltres, ens el faran d'altres. No? Per tant, si nosaltres no intentem fer aquest procés constituent majoritari des de baix, de ruptura per construir una república al servei del 99%,
tindrem alternatives molt més dures que en part ja estan aquí i que s'expressen en el creixement de la xenofòbia, de les desigualtats, de bona part del nostre jovent que ha d'exiliar-se com a conseqüència de la precarització, de la manca de treball, etc. No? Per tant, jo crec que val molt la pena implicar-s'hi, sent conscients d'aquests reptes, hem de fer el possible per no trencar els ponts innecessàriament entre totes les experiències que estan a favor d'aquest tipus d'objectius. Ha d'haver-hi molta predisposició al reconeixement de l'altre sense perdre la pròpia identitat, perquè és l'única manera que ho podrem fer. Moltes gràcies. Molt bé, Gerardo, doncs moltes gràcies per la teva aportació. Ara li donem la paraula a l'Oriol. Ell, com hem dit abans, és membre de l'Assemblea de Drets Socials d'aquí a Sant Cugat. Una mica, quina és aquesta anàlisi des de la societat civil, com comentava el Gerardo, aquestes associacions que surten directament des de la societat? Bueno, com sabeu, jo parlaré com a Assemblea de Drets Socials, per tant, eminentment, el discurs i l'experiència de la nostra entitat, de la nostra assemblea, és principalment a nivell local, però faré una anàlisi compartit, espero, per la majoria dels que estem aquí, d'una mica el panorama i el context polític amb el que ens trobem actualment. Com sabem, el panorama social és prou complicat, d'aquí també surt la necessitat d'una assemblea de drets socials. Ens trobem en un context de retallades cada cop més flagrants i cada cop més contundents, que no són més que l'aprofundiment d'un procés que ja portàvem temps patint. El que passa és que, com que hi havia bonança econòmica, hi havia cafè per tothom, aquí semblava que la majoria de la gent no se'n ressentia, que és l'aprofundiment de la privatització dels serveis públics. Una privatització que serveix per arrebatar un dels últims segments que el poble havia aconseguit, que la classe treballadora havíem aconseguit en base de lluites i molts anys de lluites i de lluites i de lluites socials, que alguns dels que estan aquí segur que hi han participat en primera persona i segur que poden atestiguar que no han sigut precisament senzilles. Doncs amb aquest procés que alguns li diuen acumulació per despossessió, és a dir, tenim tota aquesta bossa d'espai, diguéssim, no conquerit pel capitalisme, no privatitzat, no mercantilitzat, que són els drets socials, i amb l'excusa de la crisi i també per pagar la nacionalització del deute privat, que és el deute il·legítim que hem contret com a societat envers la banca, doncs es van privatitzant els serveis socials bàsics i es va colonitzant, el sistema capitalista va colonitzant els últims espais que com a classe treballadora havíem aconseguit alliberar del lucre. Aquests són, evidentment, els drets socials. Després, a banda d'aquest context d'acceleració de la privatització, ens trobem en un creixement del sentiment independentista. Sempre hi ha hagut gent independentista, sempre hi ha hagut gent d'esquerres en aquest país, que ja ho eren durant la dictadura, que ja ho eren durant la transició, que van dir que no a la Constitució espanyola al 78, que van continuar, però a aquests, com ha comentat el company, en última instància s'ha afegit una capa d'independentistes en principi motivat pel greuge econòmic, però que també, a mesura que han anat aprofundint en aquesta lluita independentista, s'han adonat que també és una lluita democràtica. L'estat espanyol apareix com un ens antidemocràtic, com un ens que no garanteix la sobirania ni el respecte de la gent que viu, com a mínim en determinades zones de l'estat espanyol. I tot això, si afegeix un tercer sector, si tenim la crisi social, la crisi nacional, també tenim la crisi democràtica, que s'accentua amb la manca de legitimitat dels partits que tradicionalment han estat al poder a Catalunya, com el PSC i CiU, i a Madrid també, sobretot vist des de l'òptica catalana, com el PP i el PSOE. Aleshores, és en aquest context on hi ha una oportunitat. No sabem si procés constituent o no, en el sentit en minúscules del terme, en el sentit dels processos constituents d'Amèrica Llatina, on es guanyen unes eleccions i el partit que entra de nou al govern doncs canvia les regles del joc a partir de canviar el marc polític global que governa aquella societat, que en aquest cas és la Constitució. Tenim exemples d'això a Veneçuela o tenim exemples d'això a Bolívia, però sí que sabem que malgrat es guanyi o no es guanyi en unes eleccions o en unes altres, aquestes ens trobem una oportunitat idònia per construir alternatives parcials, més totals,
però sobretot contestatàries i radicals, i en aquest sentit des de l'Assemblea de Drets Socials sí que podem aportar que les alternatives aquestes o es construeixen amb pressió o mobilització popular o no seran efectives. I en aquest sentit, com a ADS, doncs, com a Assemblea de Drets Socials, defensem, òbviament, els drets socials que hem conquerit, treballem per l'ampliació d'aquests drets i a nivell local nosaltres especialment treballem amb totes aquelles que tinguin els mateixos objectius que nosaltres, treballem per augmentar la conscienciació de la gent sobre que la lluita és necessària. Tenim molts exemples de que la lluita és l'únic que serveix per aconseguir els objectius que ens proposem com a societat civil. Després participem en lluites en defensa de diferents drets socials, participem amb la gent de la Marea Groga aquí a Sant Cugat, ens solidaritzem amb totes aquelles empreses, i ara a Sant Cugat en tenim unes quantes que estan en processos d'ERO i en processos d'acomiadaments, tot i tenir beneficis, i també organitzem actes de mobilització popular com pugui ser el 1 de maig a la ciutat. Després també som i tenim la voluntat de continuar sent un punt de trobada per l'intercanvi d'aquestes lluites, per sumar esforços i potenciar-nos entre tots i totes, i per oferir també una feina més pal·liativa o més assistencial, com se li vulgui dir, però no per això menys important, com per exemple estem fent a través de la nostra Comissió de Sanitat, doncs ajudant a molts usuaris a conèixer i a reivindicar els seus drets en aquesta matèria. En tot cas, per concloure, dir que hi ha camp per córrer, fem o no fem un procés constituent en el sentit estricte de la paraula, hi ha un camp per córrer tant a nivell autonòmic però sobretot i també a nivell municipal, i en aquest sentit creiem que des dels partits que estan a l'Ajuntament, que no estan governant en aquest cas, si no esperem que no fessin les polítiques que fan actualment al consistori, però hi ha moltes possibilitats, hi ha moltes opcions d'anar aprofundint en una perspectiva molt més social i molt més humana del que és una societat governada per polítics i per gent que es preocupa per la gent i no pels interessos de les empreses i les èlits multinacionals. Molt bé, Oriol, moltes gràcies. Doncs ara passem a aquests representants dels partits polítics del que ens comentava. Primer de tot, donarem la paraula al Jordi Casas. Ell, com hem dit, doncs, representa Iniciativa per Catalunya. En aquest sentit, no? És necessària aquesta existència d'un procés constituent, Jordi? Si podem. Bé, permeteu-me que jo comenci explicant una contradicció. Si a nivell general algú es plantegés en aquests moments és necessària la unitat de l'esquerra, diria sí. No? Davant d'aquesta ofensiva política i econòmica de la dreta, com ens explicava Fontana, que des dels anys 80 va perdre la por i va decidir anar a ofensiva, diries, bueno, una ofensiva ideològica, no? La imposició del pensament únic, no? El neoliberalisme, una ofensiva econòmica, no? La privatització, la desregularització, la dogmatització del dèficit públic, una ofensiva institucional, la retallada de l'estat del benestar, el desarmament dels sindicats i els treballadors perquè tinguin instruments de defensa. Davant de tot això dius, home, és obvi que l'esquerra s'ha de posar d'acord. Qui discutiria això? Ara, quina és la pràctica? I permeteu-me que baixi a Sant Cugat. La pràctica és que això no funciona ni amb rodes. Sant Cugat, els partits polítics, més enllà de la bona entesa que tenen els tres grups d'esquerra dintre de l'Ajuntament, mai s'ha plantejat anar més enllà institucionalment. I anem de derrota en derrota fins a victòria final, com deia el Vázquez Montalbán, no? 6 regidors de 25. A principis de l'any passat, Iniciativa va proposar la creació de l'espai comú de les esquerres, que era un espai de debat, de diagnosi comú, de trobar línies d'actuació, de mobilització i, per què no, a llarg termini, de plantejar una alternativa institucional en aquest Ajuntament. Ningú hi va creure. Va durar 3 mesos. I si ara féssim un altre salt i anéssim a les properes europees, que tenim aquí a la cantonada, home, és fàcil pensar, dir, home, davant de la situació, el lògic és que les esquerres es posin d'acord per fer una ofensiva, per passar a l'ofensiva ideològica, per denunciar la política de retallades i per reivindicar una Europa més social. Bé, les dades que tinc jo és que les properes europees no es caracteritzaran precisament per ser un model d'unitat de les esquerres. Llavors, davant d'aquesta realitat,
podem creure que els partits polítics, aquells que mencionava el company Gerardo, poden tenir interès en una cosa com és el procés constituent? Com a mínim genera un dubte raonable. Si en la pràctica no som capaços des de baix de portar o organitzar processos unitaris, sobretot en llocs que és d'una evidència aclaparadora que hauríem de fer, som capaços de fer amb una cosa tan complexa i tan difícil com és el procés constituent? Contradicció liquidada. Bueno, liquidada, exposada. Ara anem a la complexitat... exposada. Ara anem a la complexitat del procés i permeteu-me que faci servir unes declaracions del bon amic, estimat amic, contertulià meu de tertúlia, sí, soc un tertulià, que vols fer-hi, a la ràdio, l'Arcadi Oliveres, amb unes declaracions que feia treball a l'òrgan d'expressió d'Iniciativa. I vull que s'entengui com a punt de partida d'una reflexió, no com una crítica. Ell deia que en aquest procés diu, però no podem començar a parlar amb els partits de tu a tu fins que tinguem una certa dimensió. Llavors, clar, tu ets el militant d'un partit d'Iniciativa, o podria ser l'òrgan del CUP, dius, home, aquest senyor m'està dient que els militants d'Iniciativa, a títol individual, que estem en aquest procés, però que no deixem de ser militants d'Iniciativa, som la força de xoc que hem de donar gruix a aquest projecte perquè negociï de tu a tu amb el meu propi partit. Sona raro. Això sona raro. Què vol dir això? Home, que el procés és molt complex, és una cosa novedosa. No estem parlant d'una negociació de partit a partit. Seria molt fàcil si fos així. Per tant, a part de que es pot desprendre d'aquestes declaracions una dicotomia que nosaltres no acceptem. A Iniciativa no acceptem. Els militants no són una cosa i el partit com a institució o la direcció és una altra. És el mateix. Els militants que participem, i potser hi hauríem de participar més i més activament al procés constituent, formem part de la mateixa institució que es diu Iniciativa, de la qual té una direcció. No som dues coses separades. En aquest procés, a part del compromís militant a títol individual, però sense oblidar la militància política que tenim, i això serveix per nosaltres, i serveix per la CUP i per qualsevol altre partit, nosaltres considerem que aquest debat que deia l'Arcadi s'hauria de produir des d'ara. Des d'ara hauria d'haver un debat franc, obert, fluid, amb els partits d'esquerra des del procés constituent per saber què en pensen. Anem a parlar. Quina és la diagnosi conjunta que fem de la realitat de Catalunya? Coincidim o no? Quina és la diagnosi que fem del que considerem que hauria de ser un procés constituent? Coincidim o no? Perquè què vol dir un procés constituent exactament en l'actual context? Això és una cosa que s'hauria de debatre. Per tant, nosaltres reivindiquem que aquesta relació es produeixi des d'ara, que no s'esperi a que tinguem forces per anar a dir, bueno, escolta, és que nosaltres, pimba, tenim 40.000 persones organitzades, per tant, ojo el parche que és de goma. No. Crec que aquest debat s'hauria de produir des d'ara i ser un debat fraternal, sincer i posant totes les cartes sobre la taula per part de les dues parts. Nosaltres, evidentment, a nivell nacional i a nivell de Sant Cugat hem fet la nostra anàlisi, que coincideix, una anàlisi immadur, poc elaborat, una anàlisi dinàmic que s'ha de seguir produint, que l'hem d'anar aprofundint en funció de les circumstàncies i com vagi avançant el procés. Però tenim clar el que no ens agradaria que fos i com a contrapartida sí que ens agradaria que fos. I ha fet un llistat de no i sí, que ja l'explicació del no ja representa el sí, però bueno, els explicaré els dos. Per exemple, no ens agradaria que fos un procés, perdó, vull dir abans que res, que estic fent una reflexió de caràcter general, no estic parlant de Sant Cugat, que ningú m'interpreti que parlo de Sant Cugat, que l'ambient de Sant Cugat és extraordinari, no hi ha cap problema, estic fent una reflexió de caràcter general, que crec que és una miqueta també el que ens toca. Per exemple, no ens agradaria que el procés constituent hi haguessin tics de sectarisme envers els militants dels partits. Els militants dels partits podem estar al procés constituent i estar molt orgullosos de la història del partit i de la nostra militància. Per tant, per definició, el procés constituent ha de ser algo políticament plural, perquè l'esquerra és plural i o és plural, no vull ara parafrasejar Torres i Bages, però el procés constituent o és plural o no serà. Segon, no pot ser la marca blanca electoral d'un determinat grup polític. Ha de ser algo que sumi més que les parts, que defineixi un espai polític que engresqui, que mobilitzi i que motivi la gent, que sumi, no que resti. Tercer, no volem que sigui una oferta política més que segmenti l'espai electoral de l'esquerra. No pot ser això. I que quan s'hagi de parlar de la seva institucionalització, de la seva proposta institucional, no sigui un cop de colze i veure qui es fa el forat. Que això, els criteris que facin servir siguin la capacitat de lideratge, elaboració i treball polític. Amb aquestes coordenades
i a la reflexió que hem fet fins ara aquests moments d'iniciativa, nosaltres hi estaríem d'acord i ens implicaríem de ple. Perquè, a veure, siguem clars, si la gent que avui vota a un partit d'esquerres, que té un vot consolidat al llarg dels anys, no veu que aquesta oferta és quelcom que va més enllà dels partits, que suma, que crea un nou espai polític que genera un plus per sobre de la suma mecànica de les seves parts, quin motiu tindrà per canviar de vot? Jo no li veig cap motiu. Si no fem una cosa novedosa, unitària, plural i engrescadora. I em queda temps?